Aquesta regata ha sigut dura perquè el riu hi ha molta corrent, llavors l'aigua està més dura. Ens han superat per 40 centèsimes. Entrenar una mica més i ja ho tenim. Vam començar a remar perquè amb la família ja bugaven i això. A l'estiu feien un curs a l'Ateneu de Cambrils i em vaig apuntar perquè ja anava amb la família. Jo vaig començar a remar igual que el Biel a l'Ateneu i llavors em vaig apuntar amb aquest equip i estic molt contenta. Hem vingut totes una miqueta cansades al principi, ens pensàvem que faríem com el resultat de sempre, però després de tots els esforços, els entrenaments i això, doncs hem vist que donen resultats i doncs hem quedat primera a la crono. Les dues últimes bolles han sigut horroroses. Les dues últimes bolles no podia apretar més, els braços tenia cansadíssims, però hem apretat, ens deien 10 més, fèiem 10 més i al final hem quedat primeres i és el primer cop que hem quedat primeres les dues aquí amb Rem Cambrils. Sí, molt contentes. I supercontentes i orgulloses del nostre equip. També molt bonic estar aquí al riu i que sents tota l'animació i tal, i estàs tota la regata allí aguantant fort. Avui el nostre objectiu era intentar classificar-nos per a la final A i ho hem aconseguit. I després intentar fer una bona regata, si pot ser quedar el més endavant possible. És una lliga molt competida, estem quarts, tenim tres barques encara per davant, però nosaltres intentem lluitar per quedar el millor possible i veurem la propera regata a veure què tal va. El nostre objectiu era entrar dins la final A i ho hem aconseguit, i l'objectiu de la regata seria millorar alguna posició. Sempre ens tocaria millorar en alguns moments que se'ns ha desmuntat una mica la barca, però que també ho hem corregit bastant bé i per tant estem Consolidar contentes. el control. Sí. Doncs som un club molt jove quant al rem, des d'aquest el segon any que participem a la Lliga, i l'objectiu és consolidar-nos com a club i créixer, tenir cantera. Que hem aconseguit fer un equip enguany de veterans i han fet un bon paper, avui quedant cinquers, guanyant la final B. A continuar treballant i a seguir el bloc i animar la gent que vulgui vindre. Ara tenim dos equips de veterans, un de masculí i un de femení, però la idea és ampliar sobretot per la base. L'any que ve si podem recuperar l'equip sènior i començar a fer tripulacions juvenils i d'infantils i cadets, el que poguéssim.